Soc la doctora Cristina Fornaguera, la cap de la unitat de nanoteràpies aquí a IQS i específicament nosaltres estem dins del departament de bioenginyeria. La recerca que fem al grup de nanoteràpies és recerca en disseny de nous sistemes d'alliberament de fàrmacs per controlar com es distribueixen en el cos i a quina velocitat. El que fem és encapsular material genètic, llavors això ho fem amb uns sistemes molt petits que es diuen nanopartícules. Gràcies a l'ajut ICREA podrem seguir investigant o donar una empenta a la nostra recerca i trobar aplicacions a necessitats mèdiques no cobertes. Per exemple, estem iniciant un projecte en el qual estem buscant tractaments per dones embarassades amb càncer. Què passa? Que quan una dona es queda embarassada i se li diagnostica un càncer, no es pot tractar durant tot l'embaràs perquè el fàrmac podria passar a través de la placenta i ser perjudicial pel fetus en desenvolupament. Amb les nostres nanopartícules el que podem fer, com deia al principi, és controlar cap on va el fàrmac. És a dir, fer que el fàrmac ja no pugui travessar la placenta i, a més, dirigir-lo cap al tumor. Jo estic molt agraïda a la Generalitat per haver-me reconegut amb aquest ajut, que de tota manera jo no el sento només propi, sinó que és un reconeixement compartit amb tot el grup de recerca, amb tots els altres investigadors amb els que col·laborem al dia a dia i amb la institució que ens dona suport.